Com si es tractés d'un certamen de cinema convencional, s'ha celebrat a Barcelona el meu primer festival, una mostra internacional per nens per entrar en contacte amb sensibilitats i cultures diferents des de ben petits i a través del cinema. El que donem a tots els nens i nenes, perquè els nens i nenes no venen a mirar pel·lícules de manera normal, sinó que venen a mirar la pel·lícula amb esperit de crítics. De manera que els donem una tira que correspon a cada sessió i quan s'acaba, doncs en votaran si no els ha agradat gens o si els ha agradat molt. Els nens tenen la possibilitat de veure grans produccions comercials, però el que volem nosaltres és que tinguin una mirada diferent sobre el cinema amb curtmetratges que no tenen el mateix recolzament econòmic, però que sí que tenen una gran qualitat. I a part d'això, el que volem és que els nens vagin al cinema i descobreixin el cinema dins d'una sala on realment és on es viu la màgia del cinema, més que a casa mirant un DVD.